I mig de 9 del matí. Fa 5 anys, in extremis, en diumenge, i amb 70 vots a favor, Carles Puigdemont era investit com a 130 president de la Generalitat. En el seu discurs aquell dia, en el seu discurs d'investidura, va dir coses com aquestes. No són èpoques per covards, no són èpoques per temorosos ni per fluixos de cames. No són èpoques per resignar-se a la confortabilitat. Ens toca assumir responsabilitats encara que no siguin les que t'imaginaves. Vivim un moment irrepetible que probablement necessita lideratges irrepetibles. I això exigeix que ens hi deixem la pell. I jo els prometo que m'hi deixaré la pell. Carles Puigdemont, bon dia, com està? Bon dia. Bé, aquí, lluitant i mirant, sobretot mirant cap endavant més que no pas cap al passat. No sé quin record té, ahir feia exactament 5 anys, d'aquest discurs que ara en trèiem alguns trossets. Quin record en té d'aquell dia? És un aiguabarreig de sensacions i sentiments contraposats, perquè per un costat hi havia un sentiment que preservo intacte a la memòria d'un honor i d'un orgull i d'una gran responsabilitat, i per altra, i ho he dit alguna vegada, un sentiment d'una gran tristesa per mi, personal, íntimament, perquè no era la situació que jo volia arribar, no era la situació que creia que el país mereixia. A mi m'hauria agradat, i vam lluitar perquè el candidat, aleshores de Junts pel Sí, a la presidència de la Generalitat, que era el president Mas, hagués estat investit, i això, el fet de no poder ser així, haver d'estar fins al darrer moment patint, haver de renunciar a la feina d'alcalde per assumir una responsabilitat per la qual a mi ningú no m'havia advertit, això va generar un sentiment també d'un punt de tristesa interior, però alhora, evidentment, una responsabilitat enorme i un honor tenir la possibilitat de servir el teu país com a president. Quan ara fa 5 anys deia que s'hi deixaria la pell, en què pensava? Doncs amb això que ens està passant, d'alguna forma. Sabíem que nosaltres, a diferència de molts grups, governs, que fan promeses, nosaltres anàvem a fer allò que havíem dit que faríem, però per la qual cosa no hi havia un manual d'instruccions. I sabíem que hi havia un gran nombre d'incerteses i de coses que probablement podien no acabarien sortint com les volíem, però que ho anàvem a fer, perquè teníem la responsabilitat de complir allò que els ciutadans a les urnes ens havien demanat de fer. I confrontar-se a un estat que és molt poderós i que ja ens havia més o menys ensenyat quins eren els seus límits, això podia representar assumir uns riscos que mai ningú des de l'època contemporània no havia assumit. I això encara t'abocava una incertesa més gran. Però els volia dir també a la gent, en el Parlament, que m'havia d'atorgar la confiança, que nosaltres això ho faríem. Que arribat el moment, nosaltres faríem el que creiem que havíem de fer. I que, en tot cas, sortís com sortís, nosaltres això és el que havíem vingut a fer. I per això vaig dir que érem en una situació diferent. Hi ha hagut un canvi de paradigma d'ençà, sobretot, la sentència de l'Estatut. I aquest país necessitava i necessita fer passes endavant en l'adquisició d'altes cotes de sobirania. Vostè va ser president gràcies a Artur Mas, ara mateix ho recordava, que acabava de fer el seu pas al costat perquè la CUP no li donava suport. En 5 anys han passat moltíssimes coses. Ara veurem Artur Mas fent campanya pel PDeCAT i no per Junts per Catalunya a les eleccions del 14 de febrer. President, li vull preguntar si això li sap greu. El que em sap greu és que no anem tots plegats més junts, no només amb el PDeCAT, sinó amb totes les altres forces polítiques. Ja ho saben, és la meva particular, diguem, de batalla. A mi m'hauria agradat que l'independentisme el 21 de desembre ja hagués anat junt, perquè era la manera de respondre a aquella ofensiva per la qual sí que va anar junt el nostre principal adversari, de respondre-hi amb molta contundència, molta solvència, i que en el trajecte cap a la plena normalització, el plen reconeixement de la República Catalana, nosaltres, jo particularment, insisteixo a demanar unitat. I, per tant, des d'aquest punt de vista, clar que em sap greu veure divisió en el món independentista. Per altra banda, també vull aprofitar per expressar el meu profund respecte personal, polític, cap al president Mas i el meu reconeixement, el meu agraïment. I, per descomptat, que el president Mas és lliure de fer el que consideri que ha de fer, només faltaria.
Després tornarem a les eleccions, però abans d'aquest 14F, si és que hi ha eleccions, que també en parlarem, vostè té una cita important. Aquest dijous declara davant la Comissió d'Afers Legals del Parlament Europeu pel suplicatori. Quins arguments farà servir per demanar als eurodiputats que s'oposin a aquesta petició de la justícia espanyola per jutjar-lo? Aquest dijous compareixem, primer jo, després el conseller Comín i després la consellera Ponsatí, el mateix dia. Curiosament, tenim fet insòlid tots el mateix reporter, que és un senyor d'ultradreta búlgar que ha participat en actes de Vox on s'ha cridat Puigdemont a prisió. Aquest senyor és el que haurà de fer l'informe de si jo he d'anar a presó o no. Dit això, nosaltres anirem molt decidits a explicar no només les qüestions jurídiques que afecten en aquest cas, sinó explicar sobretot les raons polítiques que ens porten aquí. Serà la manera de poder explicar en seu parlamentària europea, de poder tenir aquest debat amb tots els ets i uts sobre el cas dels catalans. Perquè allò que ens ha portat a ser eurodiputats és exactament allò pel qual ens persegueixen, són les mateixes idees. Per tant, aquest serà un primer bloc argumental. N'hi ha un altre que no se'ls escaparà als eurodiputats, i és que nosaltres compareixerem una setmana després que la justícia belga hagi dit que no només no hem de ser extraditats perquè el tribunal que ens reclama no és competent, o el que ens persegueix no és competent per fer-ho, sinó, sobretot, molt important, perquè nosaltres correríem un seriós risc de que se'ns violés un dret fonamental com és la presumpció d'innocència. I això els eurodiputats ho han de conèixer. Ho coneixeran a partir d'aquest dilluns, perquè nosaltres enviarem tot un seguit de documentació a tothom perquè en siguin conscients. Conscients que l'aixecada de la immunitat persegueix la nostra inhabilitació com a diputats electes, com a polítics. I nosaltres, qui ens va posar al Parlament, van ser més d'un milió de ciutadans que ens van atorgar la seva confiança amb els seus vots. És evident que hem d'explicar això. Nosaltres, evidentment, hi ha raons de tipus jurídic, tècnic, però sobretot perquè és una persecució política, demostrarem aquesta persecució política i el fet que que aixecar la immunitat perquè ens ingressin a presó, perquè és exactament pel que es demana l'aixecada de la immunitat, seria posar-nos a les mans d'una justícia que no pot garantir la nostra presumpció d'innocència i els nostres drets fonamentals. Efectivament, la setmana passada la notícia era aquesta, que el Tribunal d'Apel·lacions de Brussel·les refusava extradir Lluís Puig. En cas que el Parlament, perquè una cosa és la compareixença a la Comissió d'Afers Legals, després ja això d'arribar al ple i s'ha de votar, en cas que el Parlament Europeu permetés que fossin jutjat, és d'esperar que el procés, que l'afecta a vostè, també a Clara Ponsatí i a Toni Comín, acabés igual que el que ha acabat? És a dir, perquè llavors es començaria de zero altra vegada, no? És a dir, si finalment al conseller Puig se li diu que no s'executa l'euroordre des de Brussel·les, al seu cas, els advocats que els diuen, seguiria el mateix camí? De fet, el suplicatori no es demana per poder-nos jutjar. El suplicatori es demana per poder-nos ingressar a presó, que és una diferència rellevant i significativa. No se'ns demana per poder-nos processar, perquè ja ho estem. Les autoritats espanyoles no han respectat la nostra immunitat, sinó per poder-nos ingressar a presó. Aquest és un detall important. Per tant, amb això persegueixen que nosaltres deixem de ser eurodiputats, de manera fàctica. Però, és més, nosaltres l'euroordre que tenim no està rebutjada, està suspesa en el mateix tribunal on ha comparegut el conseller Puig, que de fet és on compareixíem tots tres. Nosaltres vam invocar la nostra condició d'eurodiputats en el moment que se'ns va presentar l'euroordre i el jutge va decidir suspendre-la. Per tant, està viva, està en un jutjat, està el mateix jutjat que ha decidit en primera instància sobre el conseller Puig i després faria el mateix recorregut que ha tingut el conseller Puig. És a dir, no hi ha cap dubte, perquè la sentència és ferma, que nosaltres, si se'ns aixeca la immunitat, cosa, diguem-ne, que aritmèticament és perfectament possible, atesa la importància, diguem-ho així, de les al·legacions espanyoles als diferents grups polítics, nosaltres aniríem directament en aquest jutge que té suspesa l'euroordre a l'espera, ja ho va dir-ho ell, a l'espera de què decidir el Parlament sobre la nostra immunitat, i el jutge decidiria, sense cap mena de dubte, exactament el mateix que ha decidit en el cas del conseller Puig. Per tant, el recorregut final d'aquesta persecució jurídico-política de l'estat espanyol nosaltres és exactament el mateix. Zero. No hi ha possibilitat. Això ho han de saber també els eurodiputats quan ens escoltin el dijous.
sobretot ho ha de saber el ple del Parlament, que per una via o una altra, sigui pel jutge la justícia belga o sigui pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea de Luxemburg, no hi ha camí per aquesta petició d'extradició. En aquest sentit, la sentència de Lluís Puig és una bona notícia que el condemna a viure a Bèlgica tota la vida? És una bona notícia no per això, no perquè nosaltres sapiguem que podem gaudir de llibertat, sinó sobretot perquè permet el rescat de les persones que estan injustament empresonades. Perquè el que diu la sentència belga és que el grup de treball contra les detencions arbitràries tenia raó i s'ha d'estimar el seu judici. I el grup de treball va emetre el seu judici sobre els presos polítics, no sobre els exiliats. I els va dir, un, vostès van detenir arbitràriament totes aquestes persones, per tant, estan detinguts arbitràriament. Segona, vostès no van garantir els seus drets fonamentals, la presumpció d'innocència, el dret al judici natural, al jutge natural, tot això. I la justícia belga està dient que hi ha 9 persones a la presó que han estat detingudes, processades, jutjades i condemnades per una autoritat judicial que no era el que els pertocava i, a més, a través d'un procediment que clarament ha violat els seus drets fonamentals. Per tant, és una bona notícia, no que nosaltres puguem gaudir de llibertat, sí, és veritat, a l'exili, sinó sobretot perquè això és una falca en aquesta paret de Portland, que semblava que no es podia esquerdar, una falca que esquerda aquesta paret i que permet, i hauria de permetre, que les autoritats espanyoles en el seu conjunt, i per això vam voler fer l'apel·lació directa al president Sánchez, permet que rectifiqui aquest greu error, aquesta greu vulneració de drets fonamentals que afecta molt negativament la reputació de la justícia espanyola i fins i tot de la pròpia democràcia espanyola. I quina via de rectificació vostè veu possible en aquests moments? Ja sé que la demanda dels dos partits, de la CUP també és la de l'amnistia, aquesta demanda el govern espanyol sempre l'ha volgut deixar fora de la taula, però creu que per exemple, li seria més fàcil amb aquesta decisió plantejar els indults, plantejar la reforma del delicte de sedició? És a dir, realment creu que incidirà aquesta decisió de la justícia belga en la situació? No hi ha la seva, dels qui són a Brussel·les, sinó dels qui són a la presó? S'ha tallat. S'ha tallat, president? Em sent? Hola? Em sent, president? No. S'ha tallat. Doncs no ens sent, mirarem de recuperar... Perquè alguna cosa deu haver passat, sobretot amb l'àudio, no? El sentíem bé, ens sentia bé. Mirarem de recuperar la comunicació amb el president Puigdemont, perquè res gaire gros deu haver passat, perquè la comunicació era perfecta. En parlàvem sobretot de la repercussió que pot tenir, òbviament, en la situació personal de Clara Ponsatí, de Toni Comín i del mateix Carles Puigdemont, la decisió de la justícia belga de no extradir a Lluís Puig. I després ell mateix deia potser també pot tenir efectes en la situació dels qui compleixen presó. I li preguntàvem això, per quina via, per fer més fàcil el govern espanyol... President, em sembla que ara sí que ens sent, Sí. He fet allò que es fa en tele de guanyar ara temps, sí. Resumir una mica la nostra conversa. És a dir, com creu vostè... Recordo la pregunta, la recordo. D'acord. És a dir, és més fàcil un indult? És més fàcil entomar el cost polític que podria tenir pel govern de Pedro Sánchez plantejar reforma del delicte de sedició, plantejar l'indult? Per on ho veu, això, vostè? L'altre dia vam ser molt clars adreçant el missatge del president Sánchez dient això ho va començar el govern espanyol, tant se val el color, ho va començar el govern espanyol. I el govern espanyol no pot dir no, això no és la meva responsabilitat, hem d'esperar a veure què diu el Constitucional, què diuen els jutges, no. El govern espanyol té les eines executives i té les eines legislatives suficients per prendre decisions. Què faria jo si fos Pedro Sánchez? Jo, si fos Pedro Sánchez, què faria? Avui signaria els indults perquè sortissin demà a la presó, tots. I començaria a tramitar al Parlament espanyol una llei d'amnistia que afecti el conjunt de perseguits per aquesta causa política que l'està perseguint, insisteixo, una autoritat que no té el dret a fer-ho i que, a més, no ens pot garantir la nostra presumpció d'innocència. Això és el que jo faria, perquè sense aquest tipus de solucions que reverteixin l'error que va impulsar, insisteixo, el govern espanyol, això neix del govern espanyol, és molt difícil parlar de solucions polítiques, és molt difícil de fer-ho en qualsevol cas en condicions d'igualtat. No pots anar a una taula de negociació
amb una mà o dues, o una mà i mitja lligada a l'esquena, tenint gent a la presó, tenint gent a l'exili, gent amenaçada de ser inhabilitada, de ser condemnada, perquè hi ha moltíssimes persones, moltíssimes que estan en tota aquesta persecució. Per tant, si es volgués realment solucionar, és fàcil, les eines hi són, la majoria parlamentària per donar-hi suport hi és, avui una llei d'amnistia s'aprovaria en el Congrés dels Diputats, hi ha una cosa que ja no depèn de nosaltres, que és la voluntat política. I això hem de ser molt clars, molt explícits, preguntant a PSOE i a Podemos, hi ha voluntat política de fer tot això? O continuarà ignorant, amb aquesta cada vegada més clara autarquia judicial espanyola, es continuarà ignorant tots els avisos que han vingut d'Alemanya, que han vingut de Bèlgica, que han vingut del grup de treball diguéssim, contra les detencions arbitràries de Nacions Unides, que la justícia belga, vaja, perquè és així, és una justícia seriosa, això ho agafa així, ho agafa com un mandat, i per tant, si aquesta gent, que a més són part essencial del Pacte Internacional pels Drets Civils i Polítics signats pel Regne d'Espanya, diuen que aquí hi ha hagut una violació de drets fonamentals, alerta, perquè això, una democràcia té el deure de prevenir-ho. President, deixi'm anar a les eleccions, que estan en principi convocades pel 14 de febrer. Dels principals candidats, a les de fa 3 anys, no, les del 2017, podríem dir que l'únic que torna a unes llistes electorals és vostè. Vostè hauria pogut fer campanya per Junts sense ser cap de llista. Per què s'hi posa? Per què pren la decisió d'encapçalar aquesta llista? Bé, en primer lloc, que jo sigui un dels pocs que repeteix és perquè molts són a la presó i estan inhabilitats, perquè el desig de molts dels meus companys, almenys parlo per els companys de Junts per Catalunya que són a la presó, és de continuar fent política. I si no la poden fer no és perquè no hagin decidit retirar-se, sinó perquè la justícia espanyola els hi ha barrat el pas. I estic convençut que també és el mateix ara parlava de l'Esquerra Republicana, que és a la presó. De tothom, perquè no hi ha Miquel Iceta, no hi ha Inés Arrimadas, no hi ha Lluís Rebell, és a dir, hi ha una renovació absoluta. Per motius diferents, efectivament. Per motius diferents. Bé, jo crec que el que em va portar a fer política ara fa 5 anys com a president de la Generalitat, el que em va portar a prendre la decisió d'anar a l'exili a defensar aquestes idees, continua intacte. I crec que per continuar lluitant, per poder contribuir a que aquesta opció electoral, aquesta opció política, el futur govern de Catalunya tingui aquesta orientació amb la màxima coherència amb allò que venim fent en aquests darrers 5 anys, em semblava que jo no podia desentendre'm. M'hauria estat potser més difícil explicar per què no hi vaig a les llistes o per què vaig a un lloc simbòlic o semblaria com si em desentengués de tot, del partit que acabem de crear, Junts per Catalunya, del projecte que volem portar que sigui guanyador d'aquestes eleccions i perquè no hi hagués cap dubte pel suport a Laura Borràs i a tota la gent que ha fet el pas de comprometre's amb la candidatura, em semblava que no podia deixar cap ombra de dubte i que quedés clar quina era la meva vocació i la meva, diguem-ne, també assumpció de responsabilitat. Li dic perquè, per això li pregunto, perquè sap que hi ha hagut una certa controvèrsia, no? Quan vostè va anunciar que ja aniria a cap de llista, va dir que era per ajudar Laura Borràs i algú pot haver-la llegit, Laura Borràs no és una prou bona cap de llista? Jo hauria ajudat a qualsevol que hagués sortit escollit a la urna en què els militants de Junts per Catalunya van triar qui havia de ser el candidat de Junts a la presidència de la Generalitat. I jo crec que el meu deure és això. Jo crec que no s'entendria que jo no ho fes. Crec que hauria de donar moltes explicacions si jo no em posés al costat, si hagués sigut en Damià Calvet, ara ha sigut la Laura Borràs, qui fa el pas per ser president de la Generalitat per Junts per Catalunya. És el meu deure, fins i tot. També li diré una altra cosa. Si jo hagués anat a un lloc testimonial o per una altra demarcació, també hauria estat donant explicacions. Vol dir això que vostè no està prou segur o vostè no dona prou suport o que vostè es desentén dels resultats electorals? Hi hauria hagut controvèrsia? Fes el que fes. Estava escrit. El que importa és que quedi clar que nosaltres tenim candidata, tenim equip i tenim compromís, i sabem d'on venim, i sabem cap on volem anar. Això ja sé que a algú potser li pot molestar que jo hi participi, però és que nosaltres som Junts per Catalunya, vam néixer per poder fer aquesta aportació a la política catalana, jo a l'exili tots aquests 3 anys i 2 mesos no he parat de lluitar, no he parat de lluitar pel mateix que ara fa 5 anys a mi em va atorgar la confiança del Parlament de Catalunya i vull continuar lluitant per això. És evident
cada moment té el seu llenguatge, i per això també vaig voler deixar clar, perquè no hi hagués cap dubte, que jo no seria el candidat a la presidència de la Generalitat. També crec que en aquest sentit hem estat molt explícits, i a mi em fa una il·lusió tremenda que aquest projecte que acaba de néixer, el projecte de Junts per Catalunya com a partit polític, pugui ser el responsable que Catalunya tingui per primera vegada una dona presidenta de la Generalitat. President, ara que diu això, deixi'm preguntar-li, ara que diu això, no? Vaig deixar molt clar que jo no seria el candidat a la presidència de la Generalitat. Ho és Laura Borràs, que té pendent un judici i que podria ser que aquest judici impedís que Laura Borràs en el seu moment accedís a la presidència de la Generalitat. En aquest sentit, a dins de Junts per Catalunya, vostès això ho tenen parlat? És a dir, si Laura Borràs no li fos possible, és a dir, li toqués però no li fos possible accedir a la presidència de la Generalitat, qui seria el candidat efectiu de Junts per Catalunya a ocupar aquest càrrec tan important? Només hi ha una candidata efectiva a ocupar aquest càrrec, que es diu Laura Borràs, no n'hi ha una altra. Ja ho sabem que venim d'una època en què, en el meu cas, a mi se'm va destituir, després se'm va impedir de presentar-me a la investidura, després en Jordi Sánchez no se li va deixar ser candidat, tot i que tenia dret a fer-ho, després en Jordi Turull se'l va detenir mig debat d'investidura i després es va inhabilitar el president Torra. Ja sé que, diguéssim, en la tradició recent de Catalunya és normal que ens fem la pregunta, bé, qualsevol qui sigui president segur que acabarà el mandat? Segur que no serà inhabilitat? Bé, nosaltres clarament diem no, la nostra candidata a la investidura és i serà la Laura Borràs. No hi ha una altra alternativa. I, evidentment, nosaltres en cap cas contemplem la possibilitat que la Laura Borràs s'és investida presidenta de la Generalitat i a sobre sigui inhabilitada, perquè ja seria, en fi, ja la llista de presidents inhabilitats poder seria més llarga, no? Diguéssim, que no pas de presidents que no han estat inhabilitats. Però no és un escenari que han de preveure, president, aquest? Sobretot perquè la gent sàpiga a l'hora de votar la seva llista si això passa, qui és la persona a qui se li faria aquest encàrrec? Nosaltres l'escenari que hem de preveure és que volem una justícia que sigui justa i que no persegueixi dissidents polítics fent servir la lawfare o el que sigui. Això és el que contemplem. I lluitarem fins al final. I la manera de lluitar contra això i de plantar cara és de no donar cap tipus d'opció ni cap tipus de credibilitat a aquestes estratègies. Cap. Nosaltres som així. Si haguéssim donat algun tipus de peu a que l'estat espanyol decidís sobre el nostre futur, jo no seria a l'exili. M'hauria, diguem-ho així, aplanat el que l'estat espanyol hagués decidit sobre el meu cas. I vaig decidir plantar cara perquè no em vaig creure. I vaig creure que hi havia possibilitats de demostrar que l'estat espanyol estava equivocat. I només ho podia fer-ho en un territori, diguem-ho així, just, neutre, com és en aquest cas Bèlgica. Nosaltres no contemplem ni, diguem-ne, per accident, la possibilitat que tota aquesta estratègia tingui èxit, perquè ens hi plantarem de cara. El document fruit de l'Assemblea Fundacional del Consell de la República, que vostè presideix de fa tot just unes setmanes, es diu: si es guanyen les properes eleccions amb més d'un 50% dels vots i l'Estat no sabia acordar un referèndum, es dona legitimitat a l'1 d'octubre i es fa la independència. Això anirà tal qual al programa de Junts per Catalunya, el programa electoral? A mi no m'agrada barrejar una cosa amb l'altra. Jo, efectivament, soc president del Consell per la República, però aquest és un document coral. Aquest és un document que no l'he fet jo, és un document que l'ha fet el Consell i que ha estat, diguem-ne, molt debatut, molt treballat per moltes veus i ha de continuar sent així. A partir d'aquí és un document que està a disposició de tots els grups polítics, els que es presentin a les eleccions i els que guanyin les eleccions i vulguin comprometre's amb la independència de Catalunya. Però no té res a veure el que acabi, diguem-ho així, concorrent a les eleccions. Nosaltres, i en aquest sentit, president, en aquest sentit, com a Junts per Catalunya, i pel que fa a aquesta qüestió, com quedarà reflectit un possible full de ruta pel que fa a la qüestió nacional en el programa electoral? És a dir, si l'independentisme supera el 50% dels vots en aquestes eleccions, president, què ha de passar, segons el seu criteri? El que segur que no ha de passar és el que ha passat fins ara. És a dir, si per nosaltres, almenys, i estic convençut que per la majoria dels independentistes, superar el llindar del 50% és un fet políticament rellevant, doncs li hem de donar sentit polític. Com? I crec, i creiem, que no és el mateix fer política si tens el 47,5%, que és el que tenim ara, que si tens el 50% més un vot,
Nosaltres creiem que això ens atorga fins i tot la responsabilitat de dir que allà on ho vam deixar a l'octubre del 17 ho hem de reprendre. És evident que ho hem de reprendre, primer compareixent al Parlament, exposant els nostres plans al Parlament i gaudint de la màxim suport parlamentari. I és evident que el primer pas és que l'Estat espanyol s'assegui a acordar amb una taula de negociació els termes d'un referèndum d'autodeterminació. Això és evident, però també és evident, i aquí és on de tenir també claríssim el principi, diguem-ne, de realitat, quina és la resposta de l'Estat en aquest escenari, i que nosaltres, davant de la negativa de l'Estat, hem de tenir una planificació per poder fer efectiu el que vam deixar pendent de fer a l'octubre del 17. I com s'ho planteja aquesta... Em sembla que és el que qualsevol... Li dic, president, perquè, li pregunto, repetir ara una estratègia similar a la tardor del 17, quina garantia d'èxit té? És a dir, què ha canviat? No. Hi ha una cosa que no és repetir-la. Nosaltres a la tardor del 17 vam dir hi haurà una proclamació de la independència, però no la desplegarem. El que diem no és això. El que diem és desplegar-la. Una diferència sensible. És a dir, nosaltres hem obert en diverses ocasions la possibilitat a una negociació amb l'Estat espanyol per resoldre aquest conflicte. Singularment, 10 d'octubre, i va tenir una oportunitat d'or el 25-26 d'octubre per fer-ho. I vam decidir, per responsabilitat, que, atesa la reacció de l'Estat, nosaltres en aquell moment la preparació del nostre procés d'independència es basava en una relació bilateral i en una relació de respecte democràtic entre les dues parts. El que va venir després va ser, ho deixem aquí perquè l'Estat espanyol està en una posició, diguéssim, de màxima violència i de màxima sordesa, de no voler dialogar amb nosaltres. Si nosaltres agafem la força suficient electoral, si nosaltres fem la preparació suficient, si nosaltres tenim la determinació suficient i aguantem la posició de manera suficient, que és una cosa que no vam fer a partir de l'octubre del 17, és evident que les conseqüències seran unes altres. Per això ens cal fortalesa, ens cal unitat, ens cal preparació i ens cal determinació. I amb qui ho faran, això? Amb quin soci? Perquè aquest no és el full de ruta d'Esquerra Republicana i malgrat que la relació entre els dos socis s'ha deteriorat en aquesta legislatura, avui la companya Isabel García Pagán publica a La Vanguardia que el 22 de desembre Pere Aragonès i Laura Borràs es van reunir justament per no trencar ponts entre els dos partits davant d'aquesta campanya electoral. Amb quin aliat a Catalunya desplegarien aquesta estratègia, president? És important saber què diu el poble de Catalunya, perquè aquí, de fet, quins mana a nosaltres són els ciutadans amb els seus vots i les majories que determinin les urnes. És evident, si la proposta de Junts per Catalunya no guanya les eleccions o no té el suport, és evident, no es pot aplicar la proposta de Junts o la proposta d'Esquerra o la proposta del PSC. És igual, qui no tingui la capacitat de liderar i d'articular una majoria parlamentària a l'entorn d'un projecte, el projecte no es pot imposar. Això ha estat sempre el nostre principi i aquesta és una línia vermella sagrada per nosaltres. Nosaltres anirem al Parlament i el Parlament articularà i tornarà a ser la cambra on la veu del poble de Catalunya s'expressa. I si la veu del poble de Catalunya s'expressa en un sentit, ho farem. I crec que això ens vincula a tots. A tots. Insisteixo en allò que decideix el Parlament de Catalunya és el que ens vincula. Si el Parlament de Catalunya decideix una altra cosa, naturalment que nosaltres ens hem de sentir vinculats pel que decideix el Parlament de Catalunya si som en el govern. Només faltaria. I això val per tothom. Per tant, ens hem de mirar des d'aquest punt de vista. Què voldran els ciutadans de Catalunya? Què ens encarregaran que fem? I a partir d'aquí complir allò que els ciutadans ens encarreguin. I, evidentment, nosaltres apostem per la màxima unitat del tot el món de l'independentisme. És la nostra particular obsessió i la nostra particular creuada en aquest sentit. No sé què ha passat. I permeti'm afegir. Sí. No, sí? Digui. Jo li deia... No, que em permeto afegir que la Laura i en Pere Aragonès es reuneixin i es dic que el candidat Aragonès i la candidata Borràs, que són socis de govern, que som socis de govern, que representem, diguem-ne, accents polítics d'una mateixa causa, trobo allò més normal del món, i espero que ho repeteixi moltes vegades, però això és normal, no veig
no veig on és la notícia, sí, ja l'entenc, la notícia, però és normal que uns grups que som socis de govern i que aspirem a revalidar la majoria o incrementar-la de què disposem ara al Parlament de Catalunya, mantinguem relacions. Això, vaja, jo també ho intento, això. Mantinguin relacions o facin perquè aquestes relacions no s'enverinin, president. Li dic perquè li recordo que fa un any el president Torra va donar la legislatura per acabada, va parlar de diferències irreconciliables entre els socis i de deslleialtat. Aquestes relacions no són bones fins al punt que han acabat amb el govern. Què ha passat? Vostè té raó, és cert, i aquesta és una cosa que ens hem d'aplicar a corregir i a rectificar. Si hi ha d'haver-hi un govern en què hem de tornar a ser els mateixos socis, s'ha de fer sobre bases noves en què hi ha d'haver-hi una restitució del respecte mutu, de la lleialtat i de la, diguem-ne, la corresponsabilitat. Però, dit això, i crec que això és evident, vostè ho ha descrit amb molta claredat, dit això, no podem oblidar una cosa. Aquest govern ho ha tingut molt difícil. Molt difícil. Més que el meu. Perquè venia d'un 155 que no ha marxat del tot. Perquè tenim funcionaris amenaçats, perquè tenim les ales tallades econòmiques, competencials, perquè tenim un Parlament amenaçat permanentment, perquè tenim líders a la presó per haver fet el que el Parlament va provar de fer. Per tant, és normal que un govern en aquestes condicions, que arriba després d'aquesta duríssima repressió, que ha hagut de veure com els seus predecessors eren condemnats a duríssimes penes de presó, tingui tensions internes, només faltaria. O sigui, jo no demano indulgència plena, no demano una absolució plena, el que demano és comprensió per com han hagut de gestionar les coses els nostres companys en el govern. No ho han tingut fàcil. Si a més hi afegim aquest drama que és la pandèmia, amb les conseqüències socials, econòmiques, de tot tipus que representa, amb aquestes mans lligades a l'esquena per fer-hi front, ens podem imaginar les tensions que han hagut i que deuen estar passant en el govern. Per tant, demano en aquest sentit tota la crítica i autocrítica i propòsit d'esmena i de correcció dels errors que hàgim de fer, però també una mica de comprensió en les circumstàncies en què hem hagut de fer front a aquesta duríssima etapa del govern i, per tant, el meu respecte a tots els que hi han sigut i ho han intentat. Vostè té alguna proposta perquè en cas que es repetís la coalició funcionés millor, que, per exemple, conselleries que no fossin compartiments estancs, és a dir, que els partits compartissin responsabilitats en les àrees perquè després això no es converteixi en un... Això com que no és meu i, a més, desgasta el soci, ja em va bé? No sé, no em pertoca a mi fer la proposta, li pertocarà a la Laura, si és la presidenta, de fer una proposta que aprengui de les coses que no han acabat d'anar bé, que millori la confiança entre tots nosaltres. Crec que nosaltres ens hem de tractar com aliats. Ho vaig reivindicar en un llibre que es deia Reunim-nos ara ja fa un temps. Crec que ens hem de considerar com aliats d'un mateix combat i, per tant, aquesta restitució del tracte de respectiu crec que és fonamental i a partir d'aquí que el dia a dia del govern es faci amb la lleialtat i la confiança i el respecte que es deuen entre els socis. Perquè pot funcionar bé, no és que pugui, és que ha de funcionar bé i el país ho necessita. Nosaltres tenim una gran responsabilitat perquè l'hem volguda assumir i volem continuar assumint aquesta responsabilitat. I ara els reptes van creixent. No estava previst que haguéssim de fer front a aquesta recuperació econòmica. Les xifres d'atur són espantoses. Espanya està a la cua de la Unió Europea en aquests moments. No tenim els recursos per ajudar els autònoms que encara no poden fer la seva activitat. No els tenim. No podem aplicar les polítiques en aquells sectors claus com la cultura perquè siguin veritablement els sectors pilars d'una societat civilitzada. Tot això no ho tenim i s'ha empitjorat moltíssim amb la crisi. Necessitem, tenim el deure, tenim l'obligació de que aquest govern funcioni i funcioni bé. I alhora tenim també el dret a esperar que el Parlament de Catalunya correspongui bé a això i que ningú, cap poder de l'Estat, i menys encara els jutges, interfereixi en el que els catalans decideixin a les urnes. Això no ha de tornar a passar mai més. Carles Puigdemont, gràcies per atendre'ns des de Brussel·les. És l'única manera fins ara que podem fer aquestes entrevistes. La vam fer Muriel Junqueras des de la presó, just abans de marxar de vacances, i la volíem fer amb vostè, també just abans que comencés la campanya. Bon any, perquè el necessitem tots.
Moltes gràcies i bon any a vostès, també. És gairebé un quart de 10 del matí en conversa amb Carles Puigdemont.